Aquests són en Xavi Fort i en Marc Maestro. Tots dos són del grup de músics que han composat la banda sonora dels documentals de memòria oral de Televisió de Cardedeu. Divendres es van tornar a trobar per gravar les melodies de guitarra que vestiran les converses dels més de 60 cardedeuencs que han parlat davant les càmeres pel projecte audiovisual. El primer capítol que sortirà a la llum d'aquests relats viscuts té com a temàtica la guerra. Una vintena de persones ens expliquen, per exemple, com van viure l'arribada dels nacionals a la vila, la crema de l'església o el dia a dia durant l'etapa bèl·lica. La projecció del primer dels quatre documentals serà durant els dies de la Fira de Nadal a l'Esbarjo Verdi.